que estan en la sala aquest matí i també a les persones que estan en streaming. Una salutació. Bé, estem en aquesta desena jornada, que és una jornada que marca una col·laboració estreta entre la Fundació ACSAR i el Centre d'Estudis Jurídics. La veritat és que per nosaltres és molt important una col·laboració amb una entitat que es distingueix per la defensa d'un dels drets més importants que tenen les persones, que és el dret d'asil, però específicament una jornada que des de fa 10 anys ha fet especial incidència en els drets i les discriminacions que pateixen les demandes de les persones LGTBIQ+, i especialment tota la problemàtica vinculada al que jo anomenaria no només els processos d'odi i de discriminació cap a aquestes persones, sinó processos d'exclusió social que estan generant les societats occidentals i altres societats cap a societats germanes. Per tant, és un honor pel Centre d'Estudis rebre persones que es dediquen a la defensa d'un dels drets humans més importants, un dels drets humans que en aquests moments no només està defensant els drets, com deia, del col·lectiu LGTBIQ+, sinó que defensa els drets de totes les persones. Defensar els drets de les persones més discriminades a la nostra societat és un indicador, podríem dir, que és un senyal de la qualitat dels drets humans de totes les persones a nivell social. Les persones que demanden asil són persones especialment discriminades, no vulnerables, són persones que han patit especials discriminacions en els seus països d'origen, i entre aquestes el col·lectiu LGTBIQ+, quan fa una demanda d'asil, com veurem al llarg de les jornades, doncs és un col·lectiu especialment discriminat i, a més, victimitzat també en el procés de demanda d'aquestes sol·licituds. Com deia, tenim aquest petit aniversari, aquests 10 anys, i en aquests 10 anys aquesta col·laboració ha donat ja fruits molt fructífers. S'han fet jornades molt específiques sobre, per exemple, el col·lectiu de persones transsexuals i les seves demandes d'asil, sobre les persones, les dones lesbianes i les seves demandes d'asil, el tema, com deia abans, dels discursos d'odi cap a aquests col·lectius, però també temes com el paper de les ciutats en els processos d'acollida, paper imprescindible, i en aquest cas, doncs, en la ciutat que estem, Barcelona, una ciutat en la que s'ha distingit en els últims anys justament per donar una empenta a aquests processos d'acollida, però també Catalunya ha estat en alguns casos, no sempre, però donant aquesta empenta als processos d'acollida. En aquesta desena edició aprofundirem en les dificultats i especialitats de les demandes d'asil del col·lectiu LGTBIQ+. I tenim excel·lents especialistes que ens acompanyaran al llarg d'aquest matí, però tenim sobretot, com us deia abans, la força, la presència d'aquesta fundació i del seu director, al que cedeixo la paraula perquè faci ara mateix la presentació. Bé, espero que puguin gaudir de la jornada i sobretot espero que les persones que estan assistint a aquesta jornada del Departament de Justícia puguin consolidar coneixements que segurament ja tenen i aplicar-los en el seu dia a dia en els serveis àmbits en els que treballen en el nostre departament. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia a totes i tots. Primer, en nom de la Fundació ACSAR, volem agrair al Centre d'Estudis Jurídics de la Generalitat, perquè efectivament ja portem, creu, 10 anys organitzant conjuntament aquesta jornada. Nosaltres des de ACSAR, quan fem jornades o debats, sempre jo l'he dit que no fem el debat simplement per al debat, sinó crec que després de qualsevol debat
han de sortir propostes i nosaltres anem més allà de propostes, sinó reivindicacions. Avui també és el 20 de juny, que és el Dia Internacional de les Persones Refugiades. I és un dia, aprofitem que estem aquí en una jornada, de reafirmar nosaltres com a entitat, segurament també com a centre d'estudis jurídics, la nostra defensa dels drets de les persones refugiades i l'aplicació de la Convenció de Ginebra i sobretot l'article 14 de la Declaració Universal de Drets Humans. És una oportunitat també per a denunciar i rebuig i condena a totes les formes de discriminació i violència homòfobes, transfòbes i contra tot tipus de violència. I aquí parlo de discriminació o violència no només a nivell social o a nivell del carrer, sinó també moltes vegades a nivell institucional. I també aprofito per denunciar la vulneració dels drets de les persones que tenen o tenen dret a demanar asil o protecció internacional. Una és el tema de la dificultat de l'accés al tràmit asil i protecció internacional. Tots sabem el tema de les cites, com està bloquejada. Si arriba després de 5-6 mesos o 7 mesos, arriba a tramitar, després ja tenim quasi 2 anys en una situació de sin saber res. I després les traves en general i en tema dels requisits, però sobretot jo crec que és el més afecta aquestes traves i requisits en el tema quan la gent demana asil per tema de discriminació, per tema d'orientació sexual. Crec que la jornada d'avui té com a objectiu, com he dit abans, de debatre i fer propostes, i nosaltres com a ACSAR assolim i intentem amb altres entitats i en altres institucions aconseguir i treballar conjuntament per als plens drets de les persones que demanen asil i protecció internacional. Gràcies, altra vegada, al Centre d'Estudis. Gràcies a vosaltres. I passem a la primera taula.